La civilització humana és la responsable de moltes transformacions del paisatge natural. Tot i que a vegades aquests canvis són negatius pels ecosistemes, en d'altres ocasions la modificació pot comportar l'aparició de nous ambients naturals amb espècies que fins al moment eren absents. La urbanització de la major part del litoral ha implicat la pèrdua de moltes zones humides. Això ha donat una major importància a d'altres espais aquàtics. Avui ens volem atensar a les terres del Camp de Tarragona. Concretament anirem fins al Baix Camp, on hi ha l'embassament de Riudecanyes. Cap a finals del segle XIX es va projectar la construcció de l'embassament de Riudecanyes. El 1904 es col·loca la primera pedra i cap al 1918 ja comença a funcionar. La seva finalitat, sobretot, és abastir d'aigua a les poblacions dels seus rodals i també el reg dels conreus del Baix Camp. La conjunció entre l'aigua i les muntanyes ens permet de descobrir-hi una fauna força diversificada. Als boscos del seu entorn hi podem admirar espècies com aquest milà reial que s'hi ha aturat a reposar. Als racons més feréstecs hi fa niu l'astor. Sempre escull boscos tranquils. Amb els anys, el niu esdevé un veritable feix de llenya, encara que la part superior està molt ben cuidada. Puig que s'hi reposa i s'hi menja. A les aigües del Riudecanyes, des de fa molts anys, hi viu la bagra. Ara aquest peix ha de competir amb altres espècies introduïdes, com la carpa o la perca americana. L'abundor de peixos ha tret ocells com el corb marí gros. A la cua de l'embassament hi trobem un racó força interessant. Aquí justament estem enfront d'un antic molí que ha quedat inundat per l'aigua. I el que anem a fer ara és a passar una estoneta observant quins ocells venen a beure aigua o a banyar-se a prop de les platges que es formen en aquest racó. Durant l'espera, ens sorprèn una flor rosada que ha crescut a la vora de l'aigua. El riu hauria portar la llavor des de vés a saber on. És un cascall, conegut també com a herba dormidora. S'usa per l'extracció de morfina i d'opi. Aviat arriba una titella que es ve a banyar. Una i altra vegada es remulla les plomes. Potser hi té algun paràsit que li fa nosa. A una altra banda, és la polla d'aigua la que es deixa veure. Va pessigant aliment d'ací i d'allà. Una mica més lluny hi tenim una xivitona que va feinejant per la riba. Al bosc s'hi pot escoltar un cant inconfusible. És el mascle del cucut el qui canta. La femella resta aturada a la branca d'un arbre.
Realment ha estat molt interessant l'observació d'aquest cucut cantant. No és gens fàcil, és un ocell que sovint el sentim a cantar, però poder-lo veure ha estat una bona sorpresa. Aquí, a l'entorn de l'embassament, sobretot el que hi trobem són aquests boscos mediterranis amb molt de pi i algunes alzines joves que estan naixent al seu dessota. I ara, aquí també, justament a la part baixa, hi ha tot aquest sotabosc tan farcit d'estepes blanques, com aquesta que tenim aquí, i el que venim és a veure-hi alguns insectes que estan ja aprofitant per agafar-hi el pol·len. Hi ha diferents espècies d'abelles. Sembla que porten les potes ben plenes d'aquest pol·len groc i es mouen en feinades d'una flor a l'altra. També és fàcil que hi trobem uns quants coleòpters, com aquestes adameres. Al costat de l'estepa hi tenim una altra flor que ens crida l'atenció. És una mena de pèsol bord, anomenat guixó articulat. Té les tiges amb unes ales laterals ben curioses. Alguna flor ja ha fructificat en forma de llegum. La sorpresa sorgeix inesperadament. Hi ha una colobra de collar que està travessant les aigües del pantà. Al cel, de lluny, s'hi albira un ocell rapinyaire molt clar. És l'àliga marcenca. Ha arribat massa tard. La serp s'ha esmunyit molt de pressa, ja que sap nedar amb molta habilitat. Tanmateix, l'àliga ha de caçar algun ofidi. En algun descampat potser hi trobarà la serp blanca, que és molt més abundant. Fa uns dies ha baixat una bona riuada. El nivell de l'aigua de l'embassament ha pujat ben bé 1 metre d'alçada. Aquests pollancres han quedat completament anegats d'aigua. Aquí també tenim unes flors que han quedat sota l'aigua. I això, aquestes pujades i baixades del nivell dels embassaments, és un problema a l'hora de reproduir-se alguns ocells aquàtics com la polla d'aigua o l'ànec collverd. Aquestes pujades i baixades el que fan és inundar el seu niu i, per tant, han de fer una segona posta o un segon niu de reposició. A la cua de l'embassament hi ha una resclosa. L'aigua que hi queda embassada té un nivell més constant i això ha permès el creixement de vegetació semi-inundada en alguna riba. Durant el període de pas migratori primaveral s'hi pot aturar alguna polla pintada. Són molt amagadisses i cal ser pacients per sorprendre-les. Aquí en tenim una que està menjant. Sempre es mou a prop de l'espessor vegetal. Aquí al dessota d'aquesta pedra hi hem trobat una cosa ben curiosa. És la construcció que fan els pregadeus per pondre els ous. Aquí hi ha fet tot de làmines amb petites capsuletes a dins de les quals hi ha anat posant els ous. I quan arriba el bon temps, a la primavera, d'aquí en surten molts pregadeus que s'escampen per l'entorn de la posta. Si ens endinsem en els boscos de l'entorn, de lluny podem sorprendre un esquirol que puja a un arbre. Si sabem restar atents a l'aguait, ens serà molt fàcil d'escoltar una àmplia varietat d'ocells cantant. I amb una mica de sort, fins i tot hi podrem descobrir el rossinyol o el menut bruel, que canta de forma més discreta.
Fixeu-vos en el capell pintat de groc i de roig. A les muntanyes de sobre l'embassament hi trobem un conjunt històric de força importància. És el castell d'Escornalbou. La història ens explica que ja al segle III hi havia una fortalesa romana. Més tard van ser els sarraïns els qui van ocupar aquestes muntanyes i posteriorment s'hi va construir un monestir que va ser utilitzat per diverses congregacions, els agustinians, els franciscans, etc. Finalment el castell ha estat reconstruït diverses vegades fins a l'actualitat en què s'hi pot fer una bona visita. Al turó del costat del castell hi trobem un mirador des d'on podem admirar una extensa porció del territori. S'hi divisa perfectament el Camp de Salou i el Camp de Tarragona. En aquests roquissars propers al castell hi hem vingut a admirar algunes plantes força curioses. Fixeu-vos en aquests líquens grocs que creixen aquí a la roca i que mercès a les darreres pluges ara estan prou formosos. Aquí al costat també hi veiem els crespinells que aprofiten per arrelar amb qualsevol forat que trobin a la roca o una mica de terra, tenen aquestes fulles crasses que guarden l'humitat. I encara una altra de les plantes que a mi de sempre m'han agradat molt, que és el melic de Venus. Fixeu-vos, aquí en tenim un, aquesta fulla arrodonida, amb una mica de forat a la part central, com un melic. I fixeu-vos en aquest que justament està tot espigat a punt de florir, aquesta flor que fan un cop a l'any. I encara, si tenim una mica de sort, que és el que provarem ara, intentarem de buscar algun dragó o alguna sargantana entre les fissures d'aquests rocams. Les esquerdes dels roquissars permet que hi visquin animals com la sargantana ibèrica o el dragó comú. La bonica papallona zebrada s'entreté volant de flor en flor. Hi ha moltes tardes d'hivern i fins a principis de primavera que a l'embassament s'hi poden veure estols immensos de gavines. Diverses circumstàncies, entre les quals la proximitat amb el mar, han estat claus per tal que es produeixi aquest fenomen. Els ocells arriben a formar una catifa blanca damunt l'aigua. El cel també n'és ben ple. És un no parar d'activitat. La natura sovint ens ofereix espectacles sorprenents. Aquí en tenim un. Una concentració de pràcticament 40.000 gavines capnegres que s'han avingut a aplegar aquí en aquest embassament, l'embassament de Riu de Canyes, on hi venen a fer un darrer bany, venen a beure-hi una miqueta d'aigua i tot seguit es disposaran a marxar cap al mar per ajocar-s'hi. La gavina cap negra, al nostre país, és una espècie principalment hivernant. Les àrees de cria més importants són al Mar Negre. Tan sols unes quantes parelles, molt poques, es queden al delta de l'Ebre a nidificar. Així doncs, que totes aquestes aus d'aquí un temps emprendran un llarg viatge mar enllà. Ara, però, som per Riu de Canyes. Abans de fer-se fosc, acompassadament, abandonen aquest espai natural. Si la lluna ha tret el nas una mica abans de la posta de sol, les imatges són captivadores.